Milià i Font a la recerca d'aliats. Senyor Antic, el seu govern és un desastre. Y con lo cual, sin evolución, aún estaríamos en las cavernas. Bunga, bunga, bunga. Toni, canta conmigo el baile del gorila. Serra, què has pres? Què trobes, que estic perdent els papers? No, però si has de cantar, canta. Y a quien le importa lo que digan por ahí. Antes muerto que sencillo. Que sencillo. Que sencillo. Toni Pastor, portaveu del PP al Parlament. Nos gusta ir a la moda que nos gusta presumir. I a mi m'agrada més antes muerto que sin silla. Hombre, Arévalo, no sabia que eres del PP. Benvingut. Ai, que ho veus, Xis, com us provoquen, ara se toquen els gitanals. Sí, farem una reclamació perquè trobam els seus gestos impresentables, Lògicament, Convergència. Ai, Xisco, en ocasiones veo meliàs. Ai, no em toquis, Joana, perquè és radioactiu i provoca reaccions en cadena, Berta. Tenc una nova proposta revolucionària. Sedes canviadors. Ah, mira, així me podré canviar de traje 5 vegades en el dia. Calla, Toni. Cuando yo sea presidente, difondré la meva idea de canviadors por todo el sistema solar. Y a María Salom le pondré una tercera teta. Au, vinga, fes viejo Serra, que me n'he d'anar a exfoliar. Toni, trobes que aquí en el Parlament m'has d'explicar la teva vida sexual? Jaume Font, Convergència! Convergència! Quita, dicho! Uig, rus, ella! Maldició! És en Jaume Font! Qui? Que has vengut a robar-me un pastor. Pastor, te promet un despatx ple de miralls, Vine jo i te donaré un descompte de 20% a la perruqueria, Bé, la perruqueria o allà on tu trobis, Font, deixa fer un pastor, que no tiene un pelo de tonto. Deixa que se'n vagi i agafa'm a mi. Tu i jo serem una parella perfecta. Què vols? Un bot? Vols un bot? Un bot? I vinga, vés a cercar-lo. Xisco, que ho veus? No només fan gestos obscens, ara mos tiren coses. Vots per Convergència.